He arribat en maig del 2000, tenia un número de telèfon que m'havien donat en l'Uruguai abans de partir, 3 dies abans, i he contactat i he arribat en aquesta fetge i he estat des d'entonces aquí en Catalunya, sobretot en Vic. Absolutament res, perquè nos donaban clases en secundaria, en primaria, siempre de todo lo que es España, e involucraba todo lo que es España, todo lo que es parte de la península ibérica. Y mai nos habían dit de que Catalunya es parlava català, ni la cultura. Ho entenc perquè, si veu, ja fa més de 200 anys que nosaltres som independents, som república, i hem passat aquesta situació que vosaltres estan passant. O sigui que lo entenc perfectament i lògicament estic d'acord amb aquesta situació de vosaltres. Sí, hi ha conversacions sobre aquest tema i sobretot amb els meus paisans i gent de Latinoamèrica en general, i està una mica dividit, però hi ha gent de tot i sobretot els que venim de Sud-amèrica estem apoyant aquesta situació d'independència o de una mica poder ser un país, ¿no?, de Catalunya. De nord a sud, de est a oest, poder tener normas, leyes que pudiesen de alguna manera estar todos involucrados y que podamos llevar adelante una situación de decir, somos un Estado, somos una nación, somos un país, sin tener que depender ni dar cuentas a nadie. Sí, y tan que sí. Situació de logística, la gent crec que està preparada, tenim camps, terra on es pot produir, es pot comercialitzar, intercanviar amb altres continents i d'alguna manera poder ser un país. Sí, clar, ja porto 4 vots aquí com a estat d'Espanya i també per al Parlament, etc. I cap problema, jo sí. Jo crec que lo primer és lo primer, el referèndum és lo primer. Després ja tindrem oportunitat de veure i de decidir entre tots què farem. El 9 de noviembre la decisión es tuya. Ve a votar.